Puc fer la pregunta ara? Et volia preguntar... Per què és, perdona? Per mitjans digitals, soc corresponsal de Varis. Sonia Pres. La pregunta és, s'ha utilitzat els Premis Nobel per interessos partidistes independentistes? Ara no toca això. No toca, soc periodista. Sí, però ara no és registrat. Ella estic parlant amb ella. S'ha utilitzat partidísticament... Et puc dir que en absolut, els Premis Nobel han vingut, han organitzat ells de forma autònoma. Però s'ha parlat de la dictadura franquista, s'ha parlat dels morts enterrats a Espanya quan hi ha 40 anys de democràcia... Ara parlem. Com? M'estàs fent fora? Evidentment, però és una qüestió de drets humans. Sí, però jo em pregunto, si la dictadura franquista va acabar 40 anys enrere, no ha sigut responsabilitat dels governs socialistes, igual que de dretes, de solucionar les coses? Llavors, no és una decisió democràtica més que franquista el que no s'hagi desenterrat a morts? I és la primera cosa que té que dir el tinent d'alcalde amb un, per exemple... És una pregunta. M'estàs fent fora, eh? És igual, Mariona, és igual. No, llavors, no sé si el de... Els Premis Nobel... Ara estem en una cimera que hem de respectar i comença... Dos segons i ja parlo. No, l'última. Moltes gràcies. No, si és la millor manera, li vaig fer la pregunta al tinent d'alcalde, teu, de començar la cima parlant de la dictadura franquista i dels morts enterrats. Clar, perquè no els han deixat desenterrar, hi ha milers de famílies que no... Però qui no els ha deixat desenterrar? Els diferents governs que hi ha hagut. 40 anys de governs democràtics. Les institucions que hi ha hagut no han fet. I, evidentment, s'ha de restituir la memòria i la justícia a les famílies afectades. I això és una qüestió de drets humans com a qualsevol altre país del món. I per què no s'ha donat informació? Sí, ara sí. Gràcies, Ada. Gràcies.